Després de la Supercopa de Catalunya disputada aquest passat dimarts al Palau d'Esports de Granollers, els dos equips sèniors del Club Balomano Granollers afronten aquest cap de setmana el retorn a la seva lliga. El primer a entrar en acció a la Lliga Guerreres Iberdrola serà el CAC 7 Balomano Granollers, que aquesta tarda ha posat rumb a Elx, on aquest dissabte a les 6 debutarà a la competició domèstica. Les de Salva Puig són conscients que s'enfronten a un equip complicat que arriba a la cita en un bon moment de forma. Finalment han de guanyar la Supercopa d'Espanya contra un Vera Vera, que al final és l'actual campió de Lliga de fa molts anys. Llavors vindran molt crescudes, nosaltres intentarem aprofitar això perquè ens sigui una miqueta més fàcil i vagin més confiades, nosaltres intentem donar la sorpresa. Sí que és veritat que sabem que és complicat, sabem que haurem de treballar molt durant aquestes tres sessions d'entrenament que ens queden abans de marxar, però tenim molt bones sensacions després d'aquest partit, sobretot, i a veure, jo crec que podem guanyar. De la seva banda, el Fraiquim Balomano Granollers alçarà el taló de la Lliga Sobal aquest diumenge a 1:15 de la tarda i en directe a BOTV. Els Antonio Rama debutaran amb l'Osca, un rival incòmode que acostuma a moure's per les posicions del capdavant de la taula. La temporada passada acabarien cinquens. Un equip molt jove i que té a tres exgranollerins a les seves files, els porters Bombom Almeida i Dani Arguilles i l'extrem Adrià Pérez. Sabem que el Huesca tornarà a estar a dalt aquest any, com ho va estar l'any passat, i bueno, és un partit molt important. Ara ja tot ja comença molt ràpid, tenim Lliga, al cap de dues setmanes ja tenim una altra copa eliminatòria a Kefa, tenim un inici de Lliga complicat, ve aquí a Huesca, marxem a casa del Benidorm, que s'ha reforçat molt bé, després rebem a la nit a Suna, si no m'equivoco, i això ja ho encadenarem, com he dit abans, amb el Cadeten. Llavors hem d'estar ja focalitzats i a tope, que això ja va de debò. Dos partits exigents per començar una temporada important per l'handbol granollerí, amb el Mundial d'Handbol Femení d'aquest proper mes de desembre a Granollers.